Soc Cristina Bueno Barberà, advocada especialista en dret penal. Em dedico a la representació, tant acusació com defensa, de clients particulars i persones jurídiques que necessiten d'assistència en procediments penals, ja sigui des del punt de vista, com deia, de l'acusació com de la defensa i en tots aquells delictes i delictes lleus que comprèn el Codi Penal. Soc la Sílvia Moncayo Granada, soc advocada i mediadora. La meva especialitat és el dret mercantil i dintre d'aquest el dret de cooperatives i d'entitats d'economia social. Faig tant acompanyament de projectes cooperatius i d'aquestes entitats com assistència en temes judicials i conjuntament amb la Cristina fem sobretot assistència en qüestions de responsabilitat mercantil penal i delictes de l'àmbit societari i econòmic. Priori Advocats és un projecte que sorgeix de posar en comú l'experiència de la Cristina i meva pròpies després de bastants anys d'exercici professional individual i sorgeix per compartir no només el que és l'advocacia, sinó també la nostra manera d'entendre l'advocacia. A més, el volem vehicular a través d'una forma cooperativa, perquè per nosaltres era important que hi hagués determinats principis i determinades maneres d'entendre la manera de treballar i la manera d'estar presents en els problemes dels clients quan venen a veure'ns. D'aquesta manera, el que intentem és que el client sigui al centre de la nostra atenció i de la nostra feina. Aboquem totes les nostres forces a assumir l'assumpte, a entendre'l, a comprendre'l i també les necessitats que cada client en el seu moment té, que moltes vegades són diferents i no hi ha, per suposat, dos casos iguals. Sí, des d'aquest punt per nosaltres és important treballar des del reconeixement de que estem gestionant interessos aliens, que a vegades inclús poden estar en conflicte amb els nostres propis interessos, de manera que hem de sempre prioritzar l'interès del client i també aclarir-li amb ell el seu interès, perquè a vegades els problemes legals venen molt barrejats amb altres tipus de problemes, vull dir, no vivim en compartiments estancs, vull dir que a vegades la resolució d'un problema legal t'exigeix, a més de la tècnica jurídica, una comprensió de la situació de la persona que ens ve a veure, tant si és una persona física amb un problema particular com si és un grup de persones dintre d'una organització. Penseu que això és fàcil de veure en la meva especialitat en el dret penal. Quan algú ve al despatx perquè té un problema, ja sigui perquè està imputat o investigat en un procediment, com si ha estat víctima d'un delicte, té aquell problema, però a més allò l'està marcant profundament a nivell personal. I per tant hem de saber conjugar aquestes dues vessants, la seva estratègia o l'estratègia que farem servir en la seva defensa i també comprendre les situacions i reaccions moltes vegades que ens trobarem amb aquell client. I això és un equilibri que si l'aconseguim i es treballa per fer-ho, és part de l'èxit de la resolució dels assumptes que venen, ja dic, principalment des del punt de vista del dret penal, perquè toca molt el que ve perquè ha rebut una denúncia o perquè ha estat víctima d'un delicte. L'especialitat en cooperatives i entitats de l'economia social no és una especialitat en si mateixa, ni reconeguda, ni molt coneguda, ni multitudinària, cosa a la que estem intentant posar també remei amb accions com per exemple la secció de dret cooperatiu i de l'economia social del Col·legi d'Advocats, de la que participem activament i en la que inclús jo soc la vicepresidenta d'una manera inicial perquè vam posar en marxa el projecte i esperem que vagi creixent i augmenti en participació i en qualitat de les accions que es fan. Però sí que és una especialitat que reuneix molts elements que la fan altament interessant, si més no per mi. Jo, des que vaig començar en l'exercici, m'hi he dedicat i això, una de les coses més gratificants que puc dir és que he pogut assistir, veure i participar d'una manera adjectiva, si vols, però participar en molts projectes que jo per mi mateixa no hagués ni pensat mai ni participat
Vull dir que al final et permet ser testimoni i ajudar d'alguna manera a que molts projectes que tenen un caire social puguin anar cap endavant. Això fa que les cooperatives, per mi són, sobretot les cooperatives, perquè potser són les que numèricament treballo més, tenen una part d'empresa on pots abocar tot el coneixement de dret mercantil, però tenen una part social que està al seu propi ADN i que fa que la responsabilitat social empresarial ja vagi incorporada al projecte. Coneixes gent molt interessant, amb moltes idees, amb moltes ganes de fer coses més enllà de la pròpia empresa, no? Perquè hi ha aquesta dimensió social que excedeix, no? Aquesta preocupació per l'entorn, que és un principi cooperatiu. Després el personalisme, el fet de que les persones siguin importants però al mateix temps sàpiguen renunciar al personalisme per trobar un objectiu comú més gran que un mateix, són aspectes que m'interessen molt, no? Potser és un tema més sociològic que jurídic, però són qüestions que al final quan van bé, donen resultats que són molt gratificants. I jo per això vaig tenir la sort de començar amb cooperatives i continuo i espero poder continuar molts anys. Per mi l'advocacia, i sempre des de la meva especialitat, és el més pur dret de defensa. I a vegades et trobes amb aquella pregunta de i tu com pots defensar segons què? Doncs perquè tinc una confiança i un pensament molt profund i estic convençuda i crec en el dret de defensa. I a partir hi ha la presumpció d'innocència. I a partir d'aquí penseu que jo sempre havia volgut ser advocada i a més advocada penalista. Llavors ho tinc molt arraigat i per mi l'advocacia, hi ha moltes especialitats en l'advocacia, però per mi l'exercici de l'advocacia el comprèn la defensa i la representació d'aquelles persones que tenen un problema seriós en la vessant del dret penal, en el límit del dret de defensa i sempre la presumpció d'innocència. I posant-me sempre, i moltes vegades fent un important esforç, en el lloc de l'altre. Això que ara està tan de moda, de l'empatia i posar-se al lloc de l'altre, sí que penso que tots ho hem de fer, moltes vegades. Perquè estar darrere d'una taula i dir fes això, fes allò, o aquí o allà, donar ordres, si tu no et poses en el lloc de l'altre, en determinades situacions, no ens posem d'acord i no trobem el punt comú. I d'aquesta manera, si tu fas l'esforç de posar-te en el lloc de l'altre, tot i que no sigui exactament, no hagis viscut, però estiguis el més a prop possible, home, es fa una confiança que l'altre dia em preguntaven on està el límit, o on poses tu el límit quan assumeixes un assumpte, a la confiança, en el moment en què la confiança no hi és. Per part del client o per part meva, o per part nostra. Si la confiança es trenca, hem de fer un punt i a part, perquè aquest és el límit. Juntament, naturalment, amb el dret de defensa, no em cansaré de repetir-ho, però la confiança és el límit que posem en els nostres assumptes. És que, de fet, l'advocacia es basa en la confiança. L'encàrrec només es pot basar en la confiança client-advocat, advocat-client. I aquest és el motiu de les renúncies, vull dir, no cal justificar-ho en res més. Si el teu client no confia en tu o tu no confies en el teu client, és molt difícil que funcioni, perquè ha de funcionar bé en el dret de defensa com una especificitat molt concreta del dret penal, o bé en altres àmbits del dret ha d'haver-hi una coordinació amb el client, una lluita per un interès comú que ha de ser el del client, però ha de ser d'alguna manera assumit i interioritzat per l'advocat. Al final, jo sempre penso que els clients, tot i que a vegades no ho puguin notar perquè anem molt ocupades amb moltes coses, han de tenir la seguretat que defensarem el seu assumpte com si no hi hagués un altre, com si fos el nostre. I per això ha d'haver aquesta confiança i aquesta ajuda dintre de les possibilitats, perquè miracles no es poden fer i a vegades et venen assumptes tant en penal, desgraciadament, com en altres coses, entre que no pots arribar a una solució perfecta. Però llavors, dintre de les teves possibilitats i de les possibilitats que et dona l'ordenament, essent sincer amb el client, has de buscar
allò que pugui atenuar, si més no, unes conseqüències negatives pel client. I jo crec que aquesta és la nostra feina, no? Agafar allò que ens porten i ajudar a que evolucioni cap al millor dintre del que pot evolucionar, no? Com els metges farien amb una malaltia d'alguna manera, no? I compartint aquest camí amb el client d'una manera que no sempre es pot entendre, que hi ha moments, perquè la relació advocat-client té moments i moments, i és una relació que va tenint els seus punts. Perquè habitualment és molt llarga en el temps també, perdura molt en el temps. Exacte, llavors hi ha moments en què segurament el client dubta, nosaltres dubtem, per això també has de cuidar molt la comunicació, has de cuidar-ho, és com tota relació s'ha de cuidar i has d'estar pendent, i com que tens molts i a cada un l'has de tractar com únic, doncs exigeix també un esforç i una vocació. Al final jo crec que és una vocació i és molt gratificant, vull dir que a vegades pot semblar que siguin inconvenients, però jo ho veig més aviat com una sort, no? De poder participar d'aquesta manera en la vida de tantes persones que et confien en tu, que et deixen compartir el seu camí i vius com moltes vides també al final, no? Com moltes coses, algunes molt dures i altres molt exitoses i molt agradables i és una professió que a mi m'agrada molt i ja se m'està notant, no? I que disfrutem molt al final. Sí, i al final, i moltes vegades amb independència, el resultat, com bé diu la Sílvia, sí que si tu perceps que el client, després de veure't a tu o de parlar amb tu, se'n va a casa seva i pot dormir tranquil, ja està. Vull dir, amb això ja tens molt, ja és l'èxit, en aquell sentit, perquè dius, doncs mira, ha vingut, tenia un problema, l'ha explicat, l'hem tractat des de moltes vessants, des de la jurídica i moltes vegades també de la no jurídica, però la de l'acompanyament i d'escoltar, moltes vegades senzillament d'escoltar aquella persona, perquè fas a vegades alguna visita o alguna consulta i penses, home, doncs quan hem acabat potser no hem parlat res del tema en concret, no hem parlat de cap estratègia jurídica ni d'un escrit o de com farem aquí o com farem allà, però senzillament t'ha trucat, t'ha explicat el que el neguitejava i has pogut escoltar i acompanyar. Llavors, si tu perceps aquesta sensació per part del client, home, doncs amb independència del resultat, que no el podem garantir mai, però un ja es dona per satisfet. El poder haver ajudat, si més no, haver-ho intentat. No, a nosaltres ens agrada dir que el resultat no es pot garantir perquè intervenen molts factors més enllà de nosaltres mateixes. El que sí que podem garantir és que treballarem a fons pel resultat millor que es pogués aconseguir pel client. Això és el que hem de garantir, aquesta és la nostra feina.